El projecte de l'hora automatitzat havíem pensat sempre fer amb els alumnes de batxillerat una part més aplicada del temari que donen durant el curs, i la manera era enfocar-ho a través de treballs de recerca o enfocar-ho a través de treballs que portessin una motivació i un valor afegit cap a l'escola. Vam pensar en l'hort perquè també des dels professors de primària els semblava una idea interessant de que alumnes de batxillerat poguessin participar, amb una miqueta també interactuar amb alumnes de primària i que els alumnes de primària veiessin com poden fer coses també a nivell de robòtica. Aquest projecte va arribar quan a l'estiu de primer a segon de batxillerat el Lluís ens va proposar continuar un projecte que ja prèviament havien iniciat els alumnes d'un curs més que nosaltres, que era el de treballar una mica amb el tema de l'hort i l'automatització i diferents coses. Com a experiència prèvia, els companys d'un any més, que aquest any ja han acabat l'escola, van començar fent una incorporació de filtres als quals emmagatzemaven l'aigua que es perdia de les jardineres per després revocar-la i així proporcionar més nutrients a les plantes, i alhora van incorporar una sèrie de panells solars perquè captessin la radiació solar i aquesta pogués ser transmesa a les plantes, ja que a l'hivern, per exemple, és una època en què no tenen molta radiació solar. La part que hem tractat nosaltres ha consistit en l'automatització de l'hort, incorporant un reg automàtic que funciona a partir d'una sèrie de sensors que nosaltres hem programat i hem instal·lat a l'hort. Tenim uns sensors que mesuren la humitat i la temperatura de terra, és a dir, de les plantes i les hortalisses, tot el que tenim plantat. Després tenim un altre sensor que es diu LDR, que s'encarrega de mesurar la quantitat de llum, és a dir, la lluminositat, i que ens serveix per regar únicament de nit, ja que de dia s'aprofita menys l'aigua, ja que s'evapora l'aigua del reg. I també tenim un sensor que és d'infrarrojos que ens serveix perquè, ja que tenim un dipòsit per emmagatzemar l'aigua que utilitzarem per regar, i serveix, mesura l'altura per saber l'aigua a partir d'una conversió que queda en el dipòsit. Hi ha hagut unes certes fases que inicialment s'iniciaven amb un esquema de com estarien organitzats els sensors que posaríem a les jardineres. Després de fer aquest esquema, ja començar a fer esquemes i programació dels diferents sensors en individual al taller de l'escola, i un cop teníem el programa i veiem que funcionava correctament, passàvem ja a incorporar-ho a les jardineres. Jo em vaig encarregar de la part que enviava aquestes dades que recollia l'Arduino, que recollia els sensors, a internet perquè es puguin consultar des d'ordinadors, des d'un mòbil, per exemple, i totes aquestes dades emmagatzemar-les en bases de dades que ens va facilitar l'escola i en un servidor que també ens va facilitar l'escola. Al passadís tenim un parell de pantalles i en allà van sortint en temps real el que és la temperatura i la humitat. Llavors, la cosa és que abans d'entrar a l'hort, els grups de primer mirem a la pantalla i sortim i ja fem l'observació. La idea és que ells puguin crear coses per a l'escola, puguin veure que també qualsevol aplicació teòrica té una part pràctica i útil, interessant. També interactuar amb alumnes de diferents edats que puguin explicar el que fan, i cada any anem proposant nous objectius.